però bueno, ja no formem part, l'altre dia em comentava una companya, ja no eres del bloc jove, dic no, ja no som del bloc jove. Bé, doncs res, com us deia, per a mi serà un orgull, per a la persona que visca triada en aquest congrés, donar-li el relleu de la Secretaria Comarcal del Bloc Jove. Hem de pensar que el Bloc Jove és el futur d'esta ciutat i de moltes altres ciutats d'esta comarca, que el Bloc Jove de la Safor Valldigna és un bloc jove fort, unit i consolidat i que van a realitzar tasques importantíssimes de cara a les properes eleccions municipals a tots els llocs i, com no, de país per aconseguir una representació i representació jove en les nostres llistes i en els nostres grups del bloc. Que hem preparat per al dia del congrés, per aquest dissabte. Primer voldria dir-vos que ja fa uns mesos començàrem també una etapa, un procés precongressual que ha donat uns fruits molt interessants. Començarem també a partir de la plataforma d'internet de la nostra pàgina web joves.info, a partir d'una idea i d'un projecte que es deia Més idees, més treball, a recollir idees i e-mails que ha anat enviant-nos gent jove de la comarca, en el qual reflectim quines eren les preocupacions o quines pensàvem que serien les adequades línies d'actuació en matèria de polítiques juvenil pel que seria els nostres col·lectius locals i el col·lectiu a nivell comarcal. Doncs us comento, les activitats que hem programat són, per una banda, activitats més de nivell formatiu, més serioses, doncs també l'activitat del propi procés congressual, és a dir, de l'elecció de l'executiva, al municipi d'Almoines, i començarem a les 4 de la vesprada. Volem agrair sobretot a l'Ajuntament d'Almoines també, que ens hagin acollit d'una forma amb les mans així, amb els braços tan oberts i sense cap problema. Ens han oferit la llar juvenil, que és on farem allí totes les activitats del congrés. A les 4 de la vesprada rebrem els participants. Tenim en aquest moment confirmat més de 50 persones al congrés, no sols dels col·lectius comarcals, sinó també d'arreu del País Valencià. Tindrem membres de l'executiva nacional del Bloc Jove, vindrà el secretari general del Bloc Jove, el secretari d'organització, Xavier Sánchez, Jordi Aura, moltíssima gent de col·lectius de la Marina, de la Ribera, del Camp, de les comarques de la Plana, és a dir que, en aquest cas estem contentíssims. A les 4:30 farem un taller que es diu un TELP. Un TELP és un taller de l'espai lingüístic personal que el durà a càrrec Ferran Suay. Ferran Suay és psicòleg, és professor de la Universitat de València i és un taller al qual hem obert, és una activitat oberta a tot el públic, no sols a la gent que seria els col·lectius del Bloc Jove, pensem que és una activitat que ja hem assistit a alguns membres i que ens va agradar moltíssim i per això la proposàvem com a tal. A partir d'ahí fem un ratet de descans, unes taules redones en les quals les persones podran aportar totes aquestes propostes que ja es van fer arribar per mail, una taula redona que es diu El meu poble, la meva comarca, i a partir d'ahí ja, a partir de les 6 de la vesprada, el que durem a terme ja l'elecció de l'executiva del Bloc Jove de la Safor Valldigna i quan acabi aquest acte assistirà Lorena, que és el que comentava, com a secretària comarcal que és en aquest moment de deixar càrrec, clausurarà l'acte i fa concurs. També com a secretari comarcal del bloc de la Safor Valldigna assistiran, junt amb altres membres, fem un soparet popular a les 9 de la nit, més al mercat també vos convido a tots perquè a més el preu dels sopars són 3 euros, és a dir, i no cal portar res, pans, picaeta, i també han confirmat l'assistència amb més de 60 persones, és a dir, que pensem que és un congrés que, no sé, jo estic molt il·lusionada, de veritat molt contenta perquè ha tingut molta repercussió i molta acceptació, i ja el que seria l'activitat un poc estrella per a clausurar el que és el congrés, van fer uns cartells que estan penjats també per Gandia, per així ho mostre un, que és l'actuació de la companyia de teatre Pot de Plom, amb Xavi Castillo. Jo porto en blanc i negre el que seria la portada, és una revista de 4 pàgines, se pot descarregar directament des de la pàgina joves.info, que està en PDF, a color, i en ell recollim alguns articles d'opinió de persones, sobretot aquest sentiment i les línies de treball i actuació que nosaltres hem portat a terme, així un poc notícies locals de tots els col·lectius de la comarca. I seguirem editant-lo, suposo que durant tot l'any, i també contents de veure-ho. Vull passar també la paraula a Sandra per explicar algunes qüestions més puntuals d'aquesta jornada. La marca El Bloc Jove està fent una tasca molt important i tenint en compte que el Congrés de País serà a finals de febrer, vam decidir organitzar el nostre congrés
ara a principi de febrer, perquè la comarca acollisca a este congrés, diguem, de majors, ben preparada, amb les idees molt clares i amb tots els seus càrrecs ja novament elegits, esperit a la nostra benvolguda companya Lorena, que ja ha passat certes majors. Però nosaltres volem acudir amb una, no només amb uns càrrecs renovats, sinó amb una idea clara de què és el que volem que suposa aquest país per a nosaltres, per als joves. I com podeu, només en acudir a la nostra pàgina i a la pàgina del blog del país, veureu com aquesta comarca, els joves de la comarca pot ser un referent per a tots els joves del país, perquè treballem molt a gust, treballem pel poble, per la comarca i pel país, com ben bé diu el nostre cartell de congrés. Per tant, no puc dir-vos poc més del que han dit les nostres companyes. El més important és que les candidatures són obertes, tenint en compte que són un partit assembleari i que recentment s'ha creat un nou col·lectiu, que és la Vall del Vernissa. Volem que tots els col·lectius de la comarca ens proposen els seus candidats. Una vegada allí estiguem proposats, ja us he dit que som una cinquantena de persones, es debatran les propostes i senzillament s'elegirà les membres de l'executiva i la secretaria general de la comarca. Per tant, es farà tot allí, acudiran els col·lectius amb les seves propostes al propi congrés, allí es debatrà i allí s'elegirà. Després farem una tornada de premsa